Tenim un compromís avui dia amb la música contemporània perquè és la música que estem vivint i que estem desenvolupant. És una música molt trencadora, és entendre un llenguatge completament nou, t'obliga a canviar la manera de com veus la música, com treballes. És un llenguatge complex, moltes vegades, però que hem d'explorar i hem d'apropar a tothom. Es una música difícil que necesita un poquito de explicaciones, de pedagogía. Faber Llull és la residència d'Arts, Ciències i Humanitats de l'Institut Ramon Llull i l'Ajuntament d'Olot, i aquí s'ofereix temps de qualitat perquè artistes, creadors, acadèmics puguin treballar en els seus projectes. Poder treballar amb els intèrprets hauria de ser la normalitat i per qüestions de la vida i de com treballem en general, a vegades és un recurs molt escàs. Per tant, una situació com la que tenim aquí és un privilegi total. Parlar amb el propi compositor i veure realment el que vol ell i el que té al cap, la manera que té ell de pensar i quina és la seva manera de veure la seva música, és molt interessant. És important sempre, quan és una obra, tenir bé les idees clares, sobretot les que vol el compositor, sobretot perquè no hi ha versions encara fetes. Aleshores, molta de la informació que pots rebre ve de primera mà. Et fas tu a l'obra i l'obra es fa tu. No tens cap referència prèvia de com ha de ser això, sinó que formes d'alguna manera part de la creació. És un diàleg amb el compositor, amb les seves intencions. Una comunicació recíproca, d'alguna manera, i és un luxe. Tenir la sort, el luxe de que el compositor et digui això ho vull així. Veure aquelles coses que molts cops donem per suposat, això creiem que ho pensaria així el compositor, doncs aquí el tens. Intentamos con los músicos cambiar un poquito el estilo que ellos tienen y ver si después les gusta o no, pero abrir estéticamente las posibilidades. Doncs hi ha aquesta flexibilitat de poder mirar, escolta, doncs això tècnicament ho podríem fer més aviat així o d'aquesta manera i és molt interessant, això no ho podem tenir amb obres de Beethoven, evidentment. Si tens el temps i d'anar pàgina a pàgina, nota a nota, allò que el compositor havia imaginat que es faci realment buscar-ho, que després no només és en la sala de treball aquí a l'Escola de Música, quan estem dinant, quan anem a passejar, aquí estem sempre junts. Tenim molt de temps amb els intèrprets, amb intèrprets que tenen una aproximació a la música plena de curiositat i plena de ganes de treballar. Tenir aquí el Fabià amb nosaltres ens aporta no només una visió externa molt crítica, positivament crítica. Ens ajuden molt a buscar aquestes idees, a trobar coses que no són tan fàcils. Jo crec que és molt bona idea treballar amb el compositor. Aporta moltíssim, però a part, si és la seva música i sap perfectament el que ell imagina, doncs encara molt millor. Podem ocupar el temps quasi sense pensar en el temps, que és la situació ideal per simplement fer focus, fer visió de túnel sobre els aspectes més concrets i després obrir la perspectiva a poder treballar els aspectes més generals i això ho dona el fet de tenir suficientment temps per no haver d'estar pensant tant en el temps. El que esperem sobretot al final és que ells facin una bona feina, crec que és molt important que les formacions puguin estar amb el compositor per treballar aquestes peces i a més amb la col·laboració de l'Escola de Música els alumnes allà també poden tenir les seves activitats de retorn. Aquest any hem intentat inserir-nos una mica més en la vida d'Olot i fins i tot intervenint musicalment en algun lloc, que al final és el que ha de ser. La música ha de servir per la resta de persones, no és només pels músics. La gent es pensa que la música és una partitura, no. Tota la vivència humana, tot això acaba reflectint-se en la partitura i només és possible en llocs així i amb el temps que aquí et permet tenir. És una situació rara de tenir, per contraintuitiu que sembli, i per tant molt preuada i molt preciosa.